El 25 d'octubre es posa en marxa la regulació de l'entrada a la zona monumental del Parc Güell, que contempla l'accés lliure tant per als veïns i les escoles de la zona com per a la resta de barcelonins que ho hagin tramitat. Durant la segona setmana de setembre, els veïns dels barris de la zona rebran una carta que els informarà de com obtenir la targeta d'accés lliure al parc. El tràmit es podrà fer al 010, a través del portal de tràmits de l'Ajuntament o a les oficines d'atenció al ciutadà de la plaça Sant Miquel, Gràcia o Horta-Guinardó. 70.000 veïns empadronats als barris de l'entorn podran obtenir aquest carnet, per tant, només sol·licitant-ho se'ls envia a casa el carnet, que els permetrà l'accés i la lliure circulació per la zona regulada en qualsevol moment del dia, sense cap prèvia cita, sense res. A l'octubre, el consistori posarà en marxa la iniciativa Gaudí Més BSN, que permetrà que tots els barcelonins puguin registrar-se per tenir accés gratuït al parc. El tràmit, que s'ha de fer a l'oficina d'atenció de la plaça Sant Miquel, permetrà retirar una entrada gratuïta diària per visitar la zona monumental del parc i reservar una visita guiada anual i gratuïta per la ciutat. Per a la resta de visitants, l'entrada general anticipada costarà 7 euros, tot i que hi ha diversos descomptes per a grups i col·lectius determinats. Els ingressos es destinaran al manteniment de tot el Parc Güell i només es pagarà per accedir a la zona monumental. Només es regulem el 7,9% de la superfície del parc. Això és molt important, no tanquem el parc en cap moment, queden tots els accessos oberts. L'Ajuntament ha posat en marxa el web parcgüell.cat, on es podrà adquirir de forma anticipada les entrades per al parc, tant de forma individual com per a grups. A més, els grups de més de 20 persones també podran reservar plaça d'aparcament.